Ada Colau, si us plau, ningú millor per parlar d'aquests 10 anys. Va, va, va. Ai, guapa. Bueno, moltes gràcies. Quina alegria estar en aquest aniversari amb tantíssima gent. I abans que res, doncs deixeu-me que comenci com he de començar, que és agraint, es veu aquí, l'enorme esforç, carinyo, amor, feina que hi ha de moltíssima gent d'aquesta organització meravellosa perquè podem celebrar aquest aniversari. Així que moltes gràcies a l'executiva, a la coordinadora, moltíssimes gràcies a tot l'equip tècnic meravellós que tenim, moltíssimes gràcies a tota la gent voluntària que ha vingut avui ben d'hora perquè avui això estigui tot a punt. Moltíssimes gràcies a la moltíssima gent que heu vingut. Gràcies al Cor Rebel, sempre també, per fer-nos començar amb el to adequat als nostres actes. Hi haurà molts agraïments, ja us ho aviso, perquè són 10 anys d'aniversari, així que aniran sortint els agraïments. Realment sí que volia insistir en general. Tindrem tot el dia per emocionar-nos, vale? O sigui, que amb la calma. I sí que volia avisar de que, sobretot pels companys dels mitjans de comunicació, que us agraïm també que ens acompanyeu en un dia tan especial per nosaltres, però que avui no hi ha titulars, avui no hi ha anuncis, no és un míting, tampoc és un comiat, perquè han sortit filtracions, no? I les filtracions ja sabem que solen ser com parcials. És veritat que jo he anunciat que canviava el meu rol, però això no és un comiat, això és una celebració. Hem vingut a celebrar. I realment, 10 anys donen per molt, donen per moltíssim. I com que no sabia molt bé com començar, començaré així com som nosaltres, amb al final la part més personal i epidèrmica. He d'agrair que quan van sortir aquests anuncis, no, aquests dies a la premsa de que jo deixaria els càrrecs institucionals, no, i de que canviava el meu paper i començava una nova etapa, he rebut moltíssims missatges molt bonics, molts dels de gent que esteu aquí, així que moltíssimes gràcies a tots i cadascun, de veritat, perquè he rebut molts missatges molt, molt bonics. I hi ha un missatge que em va semblar que estava bé per començar, un fragment només, d'una amiga i companya que va estar des del principi en aquesta aventura, que avui no pot estar per un tema familiar, la Sílvia Aglà, que suposo que la coneixeu, però ella va estar en l'equip de comunicació, conjuntament amb el Pau Faust, doncs van fer la pel·li d'alcaldessa que va gravar la nostra primera campanya, però clar, veníem d'abans, veníem de la plataforma d'afectats per la hipoteca, jo la vaig conèixer allà, la Sílvia, va venir un dia a la seu d'enamorats de la plataforma d'afectats per la hipoteca, ella feia documentals, feia vídeos, no? I tenia moltes ganes de conèixer aquesta experiència de la PA, i em va voler interrogar, perquè jo era la portaveu, i em va voler interrogar i vam anar a fer un cafè. Llavors li vaig estar explicant tot, els objectius, com ho fèiem, com ens organitzàvem, tal. I quan va acabar aquesta conversa, la Sílvia m'escriu, recordo perfectament el que em vas dir en aquella conversa i recordo que al final jo et vaig dir, ella, la Sílvia, em va dir a mi, estic segura que guanyareu aquesta lluita.
la de la dació en pagament, la del dret a l'habitatge. I jo li vaig respondre, jo no ho recordava, que li havia respost, però m'ho ha recordat ella. Jo li vaig dir, doncs segur que sí, que tard o d'hora aconseguirem guanyar aquesta lluita, perquè és una qüestió de decència, de drets humans i de sentit comú. Segur que sí, però hem de pensar en el que vindrà després. Anar construint a poc a poc el món que volem quan tot això acabi caient, quan tota aquesta infàmia del poder financer acabi caient. I ella em deia, i realment en aquella conversa vaig entendre que efectivament la lluita era gran, la lluita era molt més llarga que una lluita específica i que la lluita era molt, molt ambiciosa. I m'ha semblat que aquestes paraules són tan vigents per aquell moment històric com per al que estem avui aquí i també com a reconeixement de que no hem començat res de zero, sinó de que són moltíssimes les persones, els col·lectius, els moviments socials que al llarg de la història no, han estat demostrant que sí que es podia, que han estat conquerint drets, que han estat conquerint llibertats, que no s'han resignat i que s'han ajuntat per millorar les coses. No? I quan penses això, és veritat que tot agafa una dimensió molt gran no? I pot semblar que potser les lluites poden durar massa, però també et reconforta perquè també sents que no estem soles, no? Que formem part d'un riu de la història de lluita per la justícia social, per la dignitat, per la democràcia. I és bonic saber que moltes que ja no estan entre nosaltres han fet possible que avui estiguem aquí perquè moltes altres puguin seguir conquerint espais d'esperança. I si mirem un moment enrere, perquè sí, un momentet, ja que són 10 anys, no? Pues hem de mirar un momentet enrere de com vam començar. L'Enric recordava alguna cosa. Sí que és important, jo crec, dir-nos que hem de mirar enrere sense nostàlgia, però sí que és sempre important mirar enrere per saber on estem, per saber si hem canviat molt o no respecte allà on estàvem. I sobretot, hem de mirar enrere per refrescar les nostres motivacions i objectius que ens han d'empènyer a seguir imaginant un futur millor, bàsicament, no? Que és el que volem. Aleshores, jo quan recordava ahir, no? el 2014, com ens vam ajuntar, doncs em venien algunes paraules claus. No m'allargaré perquè si no això podria fer-se llarguíssim, però sí que em venien algunes paraules claus que hem aconseguit ara quasi que siguin mainstream, però que no es feien servir gaire. No? Una d'elles, confluència. Quan vam començar a parlar de confluència, els mitjans deien confluència, confluència, no? Perquè el que hi havia eren coalicions de partits, no habitualment. Doncs sí, nosaltres vam apostar per impulsar una plataforma ciutadana que no fos un partit clàssic, però sobretot no per criticar els partits clàssics, sinó per generar l'espai més obert possible, més porós possible, que el màxim de gent se'l pogués sentir seu, no? Que pogués sentir que era casa seva, perquè estigués centrat, no amb sigles, no amb carnets, no amb demanar-li el currículum a la gent, tu d'on vens, d'on no vens, sinó que es basés en el que compartíem, en el programa, en els objectius, en un model de ciutat, en els somnis i els desitjos compartits. No? Aquesta era la idea de la confluència, aquesta era la idea més important de la confluència. I per tant, centrant-nos en compartir objectius i un model de ciutat per la nostra estimada Barcelona i amb una forta convicció municipalista, pensant no, que en un moment on la democràcia és reiteradament atacada i es vol buidar de contingut, doncs allà on segur que s'ha de començar a enfortir és en la proximitat, en el municipalisme, en els pobles, en les ciutats, on ens veiem les cares, on ens trobem, on ens toquem. Doncs amb aquesta idea oberta a tothom vam llançar aquesta idea de la confluència. La confluència, per altra banda, quan l'he descrit jo ara, sembla com una idea molt senzilla, però mai les coses són senzilles, sobretot si has d'ajuntar a molta gent diferent. No? I per tant, aquí també hem d'afegir una altra paraula clau, que és la de la generositat. No? La generositat de tothom, la generositat de gent que venia de partits polítics i desconfiava dels partits polítics i la gran generositat de partits polítics que portaven temps, tenien representació en les institucions, no? Com podia ser el cas d'Iniciativa per Catalunya, que tenia representació a l'Ajuntament i que no va tenir cap dubte, especialment hem de reconèixer-li al Ricard Gomà, no sé per on està perquè sé que està per aquí, però... Ricard... que a més avui
totes l'hem vist que estava de voluntari a l'entrada. No? Gràcies per tot, una i mil vegades, perquè efectivament el Ricard és de les persones que no va tenir cap dubte, no va tenir cap mena de dubte. Tenia claríssim que havíem de ser ambiciosos i havíem d'anar més, ens hi havíem d'obrir, no havíem de tenir por, no havíem de tenir por. I per tant va ser molt important el teu paper en aquell moment i no ho oblidem ni ho oblidarem. Per tant, generositat per part dels partits, no? que renunciaven a la seva sigla tradicional o a organitzar-se només amb els seus i s'obrien, no? A una cosa molt més àmplia i una mica incerta, perquè en principi era bonica la proposta però s'havia de materialitzar. Però també, com dic, gent que venia de moviments socials i que mai havia volgut saber res de partits polítics. I ens vam anar trobant i va anar funcionant prou bé la cosa des del primer moment. He dit Iniciativa per Catalunya, podria dir també EUiA, podria dir Podem, podria dir, no, totes les sigles que es van voler apuntar en aquesta proposta. Una altra paraula clau de tot això, no, deia confluïm, molta gent diferent, amb generositat i amb alçada de mires, no, posant els objectius i el model de ciutat en el centre, però per fer què? Quin és l'objectiu de tot això, no? Doncs també aquí vam ser agosarades. Vam ser agosarades i vam dir confluïm per guanyar. No venim a ser testimonials, com a mínim anem a intentar-ho. Perquè nosaltres el que volem és transformar la ciutat. Després de dècades de deriva neoliberal a la nostra ciutat, el que volem és transformar-la radicalment en molts àmbits. En l'urbanisme, en les polítiques d'habitatge, en les polítiques socials, en posar el feminisme en el centre. Per tant, és una transformació molt ambiciosa i per fer una transformació molt ambiciosa s'ha de guanyar. I si no vols guanyar, doncs pots fer altres coses, no? Perquè pots fer, per exemple, activisme des dels moviments socials i pots empènyer les administracions des de la crítica externa. Nosaltres vam dir, nosaltres, si fem aquesta aventura institucional, és per guanyar. Per guanyar, per transformar, per guanyar i fer coses que feien molts anys que ens deien que eren impossibles des de les institucions, no? Jo que sé, podria dir moltes coses, però per exemple, jo és que tinc el record personal, cadascú té el seu bagatge, sabeu que el meu és el de l'habitatge, i no puc deixar de pensar sovint en com jo em relacionava amb l'Ajuntament de Barcelona com a activista de UB de Vivienda, de la PA, i plantejàvem conjuntament amb cooperatives com Sostre Cívic, ens reuníem amb l'Ajuntament i li dèiem, no, és que com que fa falta habitatge assequible, a part de l'habitatge públic, s'han de fer cooperatives com es fa a molts altres països del món. Impossible, impossible, categòricament impossible, perquè és inviable econòmicament, aquesta era la frase, de persones en teoria doncs, de l'àrea progressista, sense donar noms. Impossible, no es poden fer cooperatives, encara que cedíssim el sòl municipal, seria impossible fer cooperatives perquè no és viable. I tu, avui hi ha un acord amb la Federació de Cooperatives i no és que s'hagi fet una cooperativa, dues cooperatives o tres cooperatives, és que s'ha fet una política de ciutat que ara ja no es pot desmuntar. I hi ha més de 1.000 apartaments en règim cooperatiu en molts barris diferents de la ciutat i és una política estructural que ha arribat per quedar-se i per canviar la realitat de la ciutat, que no només genera més habitatge assequible... que com dic, no ficaré tots els exemples de polítiques que ens deien impossibles, perquè si no ens allargaríem massa, però que té aquest valor també, no, de dir, ens deien que era impossible, ha estat possible, i és que no és només una modalitat més d'habitatge, és que en aquest cas, a més, és l'habitatge que prioritza els espais comunitaris, que es gestiona democràticament, que té mesures per evitar l'especulació, és el tipus d'habitatge que realment necessiten els nostres barris per comunitats fortes, no? Una altra paraula clau que em venia també en aquesta aventura que vam començar fa 10 anys és la intel·ligència col·lectiva. No? Una altra vegada, és veritat que les estructures en general, no només els partits, també les administracions públiques, suposo que les empreses també passa, no? Qualsevol estructura que s'ha d'organitzar i ha de ser endreçada per poder funcionar, és lògic, acaba generant inèrcies, acaba generant rutines i acaba generant desconfiances. No? Però si això ja ens funciona, per què hauríem de fer una cosa diferent? No? Bueno, doncs aquí, una altra vegada, vam fer una aposta sense por a dir no, obrim-nos i obrim-nos a la intel·ligència col·lectiva i que vinguin totes les idees, no? Que vingui gent cadascú des del seu sector, des de l'art, des de la cultura, des de la música, des cadascú, els il·lustradors,
cadascú que porti, no, el que pugui. I aquesta intel·ligència col·lectiva, no tenir por, no, a obrir-se i a deixar que fluís la intel·ligència col·lectiva, crec que també va ser bastant clau en la victòria que vam aconseguir el 2015. Hi havia un altre eix, unes paraules importantíssimes en aquell context on hi havia mobilitzacions massives del 15M contra la corrupció, contra el poder financer i els seus abusos, que eren les qüestions de transparència, de codi ètic, de prestigiar la política amb exemplaritat, no? I amb això hem fet un munt de coses, perquè a part del codi ètic, a part de donar bona part del nostre sou, a part de renunciar a totes les dietes, que no ho feia ningú més, i amb això no feien portades, amb les querelles que ens posaven falses i amb les fake news ens feien portades. Però amb que hi hagués per primera vegada una força de govern que renunciava a les dietes i que tenia pràctiques de transparència que no s'havien fet mai, amb això mai ens van fer una portada. Però nosaltres ho vam mantenir perquè sabíem que per la gent era important represtigiar la política amb exemplaritat. Un altre tema fonamental era la participació. Estàvem fartes de sentir-nos espectadores de la política i sabíem que la gent vivia la institució com una cosa molt llunyana i per tant es tractava de fer polítiques per la majoria de la gent, però no només per la majoria de la gent i especialment per la més vulnerable, sinó amb la gent, perquè la gent té molt a dir, perquè la gent coneix el seu barri i sap el que necessita. Per tant, s'havia de fer amb participació. Vam fer un programa molt ambiciós, molt, molt extens, que precisament es va aprofitar de la intel·ligència col·lectiva i de la participació de centenars de persones per elaborar aquest programa, però després això es va traslladar també a l'acció de govern. I vam fer un reglament de participació que feia anys que reclamava el moviment veïnal, que Agbar ens va intentar bloquejar amb el seu lawfare conegut. Vam fer pressupostos participatius, vam fer la plataforma Decidim, no, amb codi obert, que avui és una plataforma de participació que utilitzen desenes d'ajuntaments, institucions, fins i tot el Parlament Europeu. Per tant, participació era un dels temes claus perquè la democràcia realment fos cosa de tothom i no d'uns pocs. No? Una altra paraula que s'ha dit poc, jo crec, en els relats que han fet sobre nosaltres, però que jo crec que algun dia això es valorarà. Bueno, i a nivell internacional us he de dir que en la mesura que he tingut la sort, no, de que m'han cridat com a alcaldessa per anar a molts llocs, he constatat que això s'aprecia molt a molts llocs, que és la capacitat d'innovació. Aquesta experiència que ha estat Barcelona en Comú i que segueix sent ha tingut una enorme capacitat d'innovació. Segurament per això, per saber aprofitar la intel·ligència col·lectiva, per no tenir por, per obrir-se a la participació. I hem fet moltes coses, com deia abans, que ens deien que eren impossibles. No? Quan vam presentar amb la Laia Ortiz els habitatges industrialitzats reciclant contenidors marítims, no? Ens van dir de tot, se'n van enriure a la nostra cara directament i ens van dir que eren uns cutres. I avui l'habitatge industrialitzat, no? Doncs resulta que és una realitat a la ciutat de Barcelona i, curiosament, aquells que se'n reien, com l'actual alcalde i equip de govern, resulta que van a inaugurar-los perquè els vam deixar nosaltres en construcció. I moltes, moltes altres innovacions, moltes apreníem dels moviments socials, que és una cosa que això, en general, a les administracions públiques els hi aniria bé, no ser tan arrogants i tan tancades, i obrir-se a aprendre, no, del que es fa en el conjunt de la societat. Gràcies a haver après de la PA, doncs ben podem fer un servei de mediació per aturar milers de desnonaments, les SIFOs, no? I ens deien que això era impossible perquè no era competència municipal. Bueno, doncs no era competència, però era incumbència i vam fer un servei de mediació, igual que també vam fer les PAES, no? Els punts d'assessorament energètic per evitar milers de talls energètics. I vam fer la primera, encara que l'energia no era competència municipal, doncs vam fer la primera comercialitzadora energètica perquè la ciutat es pogués autoabastir d'energia verda. I vam fer la Superilla, la famosa Superilla, per la que també ens han ficat querelles.
A cada una d'aquestes polítiques que vaig dient, podria dir molts dels noms de les persones que esteu aquí, però no ho faig perquè és que som totes, vull dir, totes us sentiu interpel·lades quan dic aquestes polítiques. Però per superilla també el que hem hagut d'escoltar, les querelles que ens han hagut de posar, i al final ha estat la justícia poètica, no la justícia formal o dels tribunals, però sí la justícia poètica ha existit quan fins i tot els carallans van trobar un jutge que els hi va donar la raó i deia que s'havia de desmuntar Consell de Cent i van haver de tirar-se enrere i van dir no, no, millor ho deixem com està. Barcelona oberta, felicitats per haver obert els ulls. I amb això de la innovació, poca broma, eh? Perquè quan després, això passa molt en general en la vida i en especial en la política, o sigui, quan fas innovació, dubtes, crítiques, s'han tornat bojos, comunistes, intervencionistes, no? Tot això que hem hagut d'escoltar, quan vam arribar i vam dir anem a regular el turisme, mare meva el que ens van dir, no? I avui tots diuen que s'han d'atacar els apartaments turístics, no? Han canviat d'opinió, benvinguts al segle XXI. I com dic, una de les coses és que quan es fa innovació al principi et poden dir de tot, però després, si allò funciona, resulta que és el més normal del món. Clar, que és com si fos evident, no?, que allò succeeixi. I aleshores no arriba el reconeixement, no? Però també aquí, en polítiques socials, vull recordar que vam posar el feminisme en el centre i que hem innovat creant molts serveis. No només hem reforçat serveis públics, hem creat serveis que no existien i que com que estàvem a peu de carrer i dels barris, sabíem que eren imprescindibles, encara que no fos competència municipal. I així va arribar el dentista municipal, i així va arribar el pla de salut mental i els psicòlegs a les escoles i els psicòlegs a tots els districtes. I va arribar el centre de Barcelona Cuida, i va arribar el canguratge municipal per les dones, famílies monomarentals que més necessitaven aquest suport, i tantes altres polítiques, la política d'economia social i solidària, una altra peça clau per canviar l'economia de la ciutat, que ha fet un munt d'activitat que no ha estat visibilitzada pels grans mitjans, però que també és una realitat i ha arribat per quedar-se. Així que molta innovació, i jo crec que això també és una cosa que ha de seguir en l'ADN d'aquesta organització, perquè és veritat que quan has gestionat 8 anys, no?, i passen 10 anys de projecte, doncs podria haver un cert esgotament, o podríem pensar que ja hem tingut prou idees, o que no. Jo crec que és molt important que ara que fem aquest moment de celebració, revisem com vam sorgir, i veiem que efectivament aquestes paraules claus que ens van impulsar, que ens van conformar, avui són més necessàries que mai. Hem de seguir innovant, no ens hem de conformar amb el que hem fet. Hem de seguir innovant més, millor i encara amb més valentia. I també m'agradaria recordar que tot això ho vam fer molt conscients de qui ens havia posat a l'Ajuntament de Barcelona, no? A qui estàvem representant, i que hi havia una majoria social silenciada, estigmatitzada, a los nadie, no?, que eren qui més ens necessitava, que hi havia inversions històriques que es reclamaven als barris i que estaven desateses des de feia anys i anys, podria dir-ne moltes, no?, però es va fer el pla de barris, vam fer que el metro arribés a la Marina, no oblidarem mai el moment de fer arribar el metro a la Marina. Una cosa que havia de fer la Generalitat, però que la Generalitat no ho considerava una prioritat, estaven altres coses, doncs ho vam fer nosaltres i el metro va arribar a la Marina. O, per exemple, una cosa que per mi ha estat especialment important perquè he vist l'impacte directe que tenia en la vida de la gent, que és invertir i renovar les escoles oblidades dels barris més vulnerables i més populars de la gent treballadora. Cada cop que hem agafat una escola i hem millorat aquella escola, tota la comunitat ha crescut i s'ha projectat cap al futur. Però tot això, que són moltes coses, no? S'havia de fer també, com he dit, una altra paraula clau, crec que és valentia, no? I crec que l'hem tingut, sincerament, crec que ha quedat acreditat. I no només amb valentia, també creant comunitat.
creant comunitat amb les polítiques públiques, creant comunitat amb l'organització, i jo aquí vull felicitar a tothom, a tots els equips que han passat per l'Ajuntament, en els diferents grups municipals, regidors, regidores, equips tècnics, consellers i conselleres de districtes, però també la gent que s'ha quedat a l'organització a Marina. Com sempre hem tingut molt clar que havíem de trobar una mica de temps, no només per gestionar, no només per atendre reunions, no només per anar als actes, sinó per crear comunitat, perquè sabíem que era la nostra única força, és la que ens va portar a l'alcaldia. Tota la resta estava en contra, tots els poders fàctics estaven en contra. L'única força que teníem era, i a dia d'avui segueix sent, la gent. I amb la gent... amb la gent vam aconseguir coses que déu-n'hi-do quan mires ara en perspectiva, no? A part de les polítiques concretes. Sembla indiscutible que un cop més si es fa a Maroteca, si alguna vegada hi ha periodistes d'investigació que s'animen, doncs si es fa a Maroteca es veurà que el canvi d'agenda que s'ha fet no només a la ciutat de Barcelona, sinó a la política catalana i estatal a partir de l'experiència de Barcelona, és un abans i un després. O sigui, des de les institucions ningú parlava de polítiques feministes, ningú parlava de combatre el canvi climàtic, no es feia pràcticament res en participació, en democràcia radical. O sigui, moltes de les coses que vam situar, no?, en el centre, les polítiques d'habitatge, etc., tot això ha arribat per quedar-se. Perquè efectivament, quan es va veure que la ciutadania volia això, vam fer que altres administracions haguessin també de seguir aquesta agenda. I això també és un èxit que hem de saber posar en valor. Vam aconseguir doncs, un canvi d'agenda, hem impulsat un nou model de ciutat del segle XXI. Des del 92 jo crec que ja tothom reconeix que ningú havia tornat a plantejar un model de futur per la ciutat de Barcelona. Hi havia la inèrcia neoliberal de tantes ciutats, no?, on l'especulació feia i desfeia sense trobar una administració forta que situés els béns comuns i la ciutadania al centre, i unes polítiques, com dic, que ja moltes d'elles no tenen marxa enrere. Potser ara l'actual govern pot frenar-les, ficar-hi menys pressupost, però no ho tindrà tan fàcil per carregar-se moltes d'aquestes polítiques que són de la gent, que no són nostres, són de la ciutadania. I és veritat que hem viscut un període històric molt convuls en aquests 10 anys, que tot això que ens vam plantejar fer amb el nostre programa, no?, ho hem hagut de fer en un període molt convuls, però vam complir amb el nostre programa. A vegades penso si no vam complir massa, si no vam voler fer masses coses amb dos mandats, no? I està clar que quan fas coses diferents per defensar la majoria social, toques privilegis que mai ningú abans havia tocat, i arriben les reaccions. Bueno, algunes això ja ho coneixíem dels moviments socials, i normalment quan arriben aquestes reaccions doncs et reafirmen en què estàs fent el que havies vingut a fer. No? Com regular el turisme, com enfrontar-te a l'especulació i posar-li multes als especuladors, com regular el trànsit per fer una ciutat més saludable, més verda i més agradable per tothom. Doncs això, clar, toca privilegis que no estaven acostumats a que els toquessin. No? Perquè us feu una idea, recordava aquest matí una anècdota que pot semblar petita, però per com algunes elites estaven tan acostumades a que la ciutat, especialment el centre de la ciutat, no es pogués tocar sense el seu permís. No? Jo recordo que les primeres setmanes vaig haver de fer moltes reunions amb molta gent, amb molts senyors, sobretot, que no coneixia, i que em demanaven reunió per dir-me el que havia de fer. I un clàssic. I recordo a un que era en aquell moment era el president de Fira Barcelona. No? Fira Barcelona té un consell d'administració polític on hi ha una representació de les administracions, però que es reuneix un o dos cops l'any, i després estan els que porten el dia a dia de la fira, que són els empresaris, les associacions empresarials, algunes associacions empresarials. Bueno, doncs el president de Fira, el president empresarial, em va venir al despatx i em va dir: "Mira, alcaldessa, jo li explico com funciona això." Us ho juro que m'ho va dir així, perquè si em coneguessis una mica potser utilitzaries una altra frase, però m'ho va dir així. Jo li explico com funciona això. Fira de Barcelona és un èxit i funciona millor que la de Madrid, sempre amb aquesta competitivitat, bàsicament perquè ja fa molts anys que vam arribar a un acord on
L'Ajuntament posa els terrenys, el sòl urbà per la fira, les administracions poseu els diners i nosaltres ens ocupem de tot. Dius, bueno, intuïa que anava per aquí la cosa, dic, però que m'ho diguis tan obscenament així, no? Vaig dir, bueno, doncs potser nosaltres farem alguna proposta més activa, vale? Perquè si posem diners públics, doncs potser tenim alguna cosa que dir. Però més enllà de l'anècdota, que n'hi ha unes quantes d'aquest tipus, no? Més enllà de l'anècdota, el que està claríssim és que hem tocat privilegis, i tant que hem tocat privilegis. Vam disminuir la publicitat institucional, que per cert l'actual govern acaba de tornar a pujar 5 milions d'euros més per publicitat institucional. Vam fer actes de transparència, no? Perquè, per posar en evidència on anaven els diners i amb quins criteris. Com deia, vam enfrontar l'especulació immobiliària, vam regular el turisme, els cotxes, i van començar a arribar les campanyes de desprestigi fortes, no? Quan van veure que ens quedàvem, que no ens ensorràvem, perquè alguns tenien l'esperança de que no aguantéssim la pressió, quan van veure que aguantàvem, van començar les campanyes de desprestigi, van començar les fake news, aquí en tenim unes quantes, vull dir, s'han conegut més les meves potser perquè era la més visible, però aquí som unes quantes que hem patit autèntiques barbaritats de fake news. I que jo sàpiga, a cap de les que hem patit aquestes fake news ens han demanat mai disculpes ni per una sola d'aquesta fake news. Que és també això la impunitat del poder, no? Que és, no només s'atreveixen a utilitzar els diners per comprar voluntats, no només s'atreveixen a utilitzar els seus advocats per intentar pressionar l'administració en contra de la voluntat democràtica, sinó que a sobre, quan fan barbaritats com és publicar una mentida que afecta a la vida personal de la gent, ni tan sols demanen disculpes i ningú els hi demana, per exemple, des dels mitjans de comunicació, que demanin disculpes. Hi ha molta feina a fer. En tot cas... En tot cas, amb tot això ja passo, perquè ja ens ho coneixem, no? Les campanyes, les fake news, per cert, anècdotes que es converteixen en divertides de tan ridícules. Ahir mateix, o sigui, ja fa més d'un any que no sóc alcaldessa, però cada setmana he de desmentir que no m'he canviat de casa encara avui. Ahir vaig agafar un taxi i el taxista va dir, hola, què tal? Molt bé i tal. Dic, escolti, oi que no he anat a viure al Maresme? I dic, pues no. No, m'ha agafat el carrer Còrsega, segueixo vivint al carrer Còrsega, clar. Jo estava convençut, i així li vaig dir, però és que hi ha gent que diu que sí, que diu, bueno, i segueixen dient també Pedralbes, Sarrià, Horta, tinc un imperi que no conec i que algun dia m'agradaria que algú m'ensenyés totes aquestes cases. O sigui que segueixen, no? Altres coses que són més greus i que també trobo que en els mitjans de comunicació, i no estic assenyalant a ningú en concret, però que penso que estaria bé que hi hagués una reflexió, sobre això que deia de la impunitat. No? Sembla que si li fan una fake news, per exemple, a Pedro Sánchez, doncs es genera un escàndol democràtic i a mi em sembla molt bé i li mostro tota la meva solidaritat, però si es fan fake news contra nosaltres o querelles falses contra nosaltres, entra dins d'una suposada normalitat. Que és el que us deia, la impunitat del poder contra aquells que no hem volgut jugar a determinats jocs de compra-venta, bàsicament. No? I només així s'entén que, per exemple, aquest estiu, ja dic, ja feia un any que no era alcaldessa, i aquest estiu poso una tertúlia a la ràdio més escoltada de Catalunya i és que la poso i estan parlant de seguretat. I estàvem parlant de seguretat, ja sabeu que en la nostra època parlaven molt de seguretat, oi? I parlen de seguretat i aleshores diuen que han pujat molt els apunyalaments a la ciutat de Barcelona. Però aleshores la majoria de les intervencions dels tertulians d'aquesta ràdio, que és la més escoltada de Catalunya, la majoria deien, no, però clar, això no és un problema de Barcelona, això és un problema estructural. Clar, això passa a totes les ciutats. És més... Al darrere d'això hi ha molts problemes de desigualtat social. Saps quan dius, estic veient una pel·lícula o no, perquè sembla broma. O sigui, després del que vam haver d'escoltar nosaltres, ara resulta que la cosa és estructural i són problemes socials. Però no acaba aquí.
va haver-hi un tertulià que es va atrevir a dir no, no, bueno, és veritat, hi ha problemes estructurals, hi ha orígens socials, però hi ha una altra cosa, que és que aquí va haver-hi una alcaldessa de Colau que es va carregar la regidoria de seguretat. Que dius, què estàs dient? O sigui, a qui se li acut que algú es pugui carregar la regidoria de seguretat? La regidoria de seguretat ha existit sempre. De fet, a més, nosaltres vam ampliar la Guàrdia Urbana, vam fer la policia de barri, vam fer moltes polítiques de seguretat. Però és que qui pot pensar, amb dos dits de front, que una alcaldessa es carrega la regidoria de seguretat? Bueno, doncs aquest senyor ho va dir allà i ni el periodista ni cap altre tertulià li va portar la contrària. Perquè una vegada més, sobre nosaltres es pot dir qualsevol cosa perquè ningú et passa factura. No? Però aquí estem, aquí estem. Amb tot això, amb una campanya que va començar amb autobusos, l'última de les municipals, que va començar amb autobusos de l'extrema dreta que van venir de diferents punts a manifestar-se a Pedralbes cridant puta Colau, no? I un altre cop la impunitat, perquè que els feixistes cridin puta Colau entra dins dels paràmetres de lo previsible. Però que hi hagi una manifestació que cridi puta Colau a l'alcaldessa i que cap mitjà s'escandalitzi i que cap partit democràtic ho condemni, a mi això ja em sorprèn més. Jo crec que si fos un altre l'alcalde hagués sigut un escàndol. No? Però és igual, perquè estem acostumades, tenim la pell la tenim dura i des de fa molts anys. Amb tot això, per mi, el que és fascinant és veure que vam quedar a només 300 vots de l'actual alcalde. A només 300 vots, després d'haver patit tot això. I és més, us he de dir que això la gent ho veu. La gent no és tonta i la gent ho veu. I a mi m'ho diuen cada dia pel carrer. Cada dia pel carrer, quina vergonya com us van tractar, quina vergonya la màniga ampla que tenen amb l'actual govern, quina meravella la Superilla, us trobem a faltar. I com que la gent no és tonta, i tenint en compte no, tot el que hem pogut fer i podem seguir fent, doncs jo estic convençudíssima que podem tornar a guanyar i que el 2027 podem guanyar la ciutat de Barcelona per la seva gent. Estic convençuda que Barcelona en Comú té projecte, l'aval a l'experiència i les polítiques que han fet, té una organització extraordinària i hem arribat fins aquí, malgrat tot. Per tant, estic convençudíssima que el 2027 aquesta organització pot tornar a guanyar les eleccions a Barcelona per seguir transformant i per seguir fent coses per la majoria de la gent. I intueixo que els nostres adversaris, aquests poders fàctics, també ho saben. I deu ser per això que segueixen dient fake news, que segueixen fent campanyes de desprestigi, malgrat que ja fa més d'un any que no estem en el govern de la ciutat, però segueixen amb les seves campanyes. Serà que ens tenen por? Serà que potser ho saben que podem tornar a guanyar? Doncs res, feta aquesta perspectiva ràpida, era difícil, ho sento si m'allargo, és un dia especial, m'ho permetreu. Però en tot cas, el que us deia al principi, aquelles paraules claus que em venien, no?, dels principis que ens van inspirar, jo crec que segueixen plenament vigents. El model de ciutat que hem plantejat per Barcelona segueix sent vigent i urgent. Però sí que és veritat que no tot és igual, i això també ho hem de poder dir. No? El context ha canviat. El context no és el mateix que quan vam arribar nosaltres a l'alcaldia el 2015. Hi havia un moment de mobilització social, d'implicació, i això ha canviat. Ha canviat perquè han passat moltes coses, no les repassaré totes, no? La judicialització de la política, la pandèmia, que va ser un desgast enorme. Però també és un canvi d'etapa global, que no és només a Barcelona o a Catalunya, sinó que és al conjunt del món. No? D'una banda, un sistema econòmic patològic psicòpata, un neoliberalisme que segueix avançant
de forma ferotge per tot el planeta, devastant-ho tot, generant desigualtat, permetent l'acumulació de capitals, permetent la corrupció sistèmica en el gran món econòmic, no? Aquesta concentració de del gran món financer, dels grans grups mediàtics, de les grans corporacions tecnològiques, dels grans capitals dels fons voltors, no? Que es diuen fons d'inversió perquè són fons voltors, creix la desigualtat i el canvi climàtic, que ja fa temps que sabem que estem més enllà de tots els límits suportables, s'han fet un munt de cops i han estat incapaços d'aturar-ho i segueix anant a pitjor. Per tant, tenim un sistema econòmic depredador que ha entrat en barrena i que pensa morir matando, si no ho aturem nosaltres. I això crec que està directament relacionat, aquesta fase del neoliberalisme desbocat, ha estat directament, i de la concentració del poder en molt poques mans a nivell global, està directament relacionat amb l'augment de l'extrema dreta, que evidentment no es finança sola, es finança amb aquests grans capitals, i està directament relacionat també amb el terrible genocidi a Palestina. Està a punt de fer un any d'aquesta vergonya que és el genocidi a Palestina, davant del qual, malauradament, no només Estats Units, que sempre s'ha volgut presentar com el gran referent de la democràcia al món, sinó també Europa, que en teoria era més social i creia més en els drets humans que Estats Units, doncs malauradament també Europa ha girat molt a la dreta i està sent majoritàriament còmplice d'aquest genocidi, que ja només, o sigui, es poden dir moltes coses de les barbaritats que està fent Israel a Palestina i en concret a Gaza, però només les milers d'assassinats de nens i nenes que s'han permès aquests mesos a Palestina són la vergonya de tota una generació. I trigarem anys i anys en reparar-ho. Espero que ho podrem reparar i crec que no ens hem de resignar, però trigarem molts anys. Ara, això sí, el que està clar és que hem de treballar des de tots els àmbits, socials, institucionals, no podem abaixar els braços i no ens hem d'aturar fins que el criminal Netanyahu i els criminals del seu govern estiguin tots empresonats. I que el poble de Palestina sigui reparat en la mesura del possible, que se li restitueixin les terres i que se'ls ajudi en la reconstrucció, perquè han demostrat una resiliència que és absolutament exemplar. I si el poble de Palestina no rendeix, nosaltres no ens podem rendir. Tot això forma part a nivell global, ho sabem, no? Ho sabem, forma part de la doctrina del xoc que també va explicar Naomi Klein, no? On de cop passen tantes coses horribles una rere l'altra, el canvi climàtic, la pandèmia, la desigualtat, lluitar per arribar a final de mes, el Palestina, Ucrània, i són tantes les males notícies una rere l'altra que sembla que no hi ha esperança. Sembla que no hi ha esperança. I davant d'aquesta doctrina del xoc és on crec que nosaltres, amb el que deia, no, al principi, el que llegia de la Sílvia al principi, no, és el que volia recuperar ara, que crec que com a força municipalista, més que mai hem de ser municipalistes, més que mai hem d'enfortir els nostres barris, hem d'enfortir la comunitat, hem de teixir llaços entre nosaltres, hem de fer política de proximitat, però al mateix temps hem de ser capaços també d'articular el màxim d'aliances. El màxim d'aliances a nivell català, estatal, europeu i mundial. Perquè els altres estan molt ben organitzats. Els grans capitals estan molt ben organitzats, l'extrema dreta està molt ben organitzada i tenen una estratègia molt clara de mantenir, de moment, la democràcia com un sistema formal, no? Aparentment, funciona la democràcia perquè es vota, però aquesta democràcia de cop està més buida de contingut, perquè els estats no manen, i cada cop és més evident, no? En les grans qüestions. Hi ha uns pocs senyors de la guerra, hi ha uns pocs senyors dels grans capitals que estan decidint que la vida directament estigui en perill al conjunt del planeta. I en aquest sentit, doncs sí que hauríem d'espavilar una mica les esquerres, potser, no? I hauríem de invertir una mica més en organitzar-nos entre nosaltres a tots els nivells, com dic,
a fer fronts comuns com el Front Popular, que a França, no?, va aconseguir aturar el feixisme quan tothom donava per fet que anava a guanyar el feixisme, doncs no, el van aturar. Però que al mateix temps doncs passa, no?, que també comentava el Gerardo en el Congrés aquests dies, que estem veient que encara que ha guanyat el Front Popular, doncs tenim un autòcrata que es diu Macron, que ha decidit ficar un president de dretes perquè li ha donat la real gana i no ha respectat els resultats electorals. I en aquest sentit és que estic dient que la democràcia formal cada dia està més i més afeblida. I això ens ha de preocupar moltíssim, no? I per això articular-nos a tots els nivells és tan, tan important. Evidentment ho hem de fer a nivell català i agraeixo moltíssim a la Cande i a la Jèssica aquests anys que hem compartit coordinació. De veritat que us agraeixo molt, ha sigut un honor enorme. Ha sigut una experiència de coordinació feminista que es demostrava que es podia fer d'una altra manera. I per tant, a Catalunya seguirem treballant amb aquest esperit de cooperació, sempre. També a l'Estat, que no ha sigut fàcil, és a l'abast a la vista de tothom, però crec que aquí els comuns sempre hem tingut clar que més enllà de les diferències que puguin haver-hi, tenim molt clar que compartim el programa amb les forces republicanes, federals, germanes, siguin Podemos, siguin Sumar, siguin Compromís, siguin Marees de Galícia, siguin Izquierda Unida, sigui Mas Madrid, o sigui, hem de fer ponts i hem d'articular-nos i hem de fer fronts populars perquè, insisteixo, l'extrema dreta està molt organitzada i nosaltres no podem perdre ni una de les nostres forces. Per tant, ho hem de fer l'Estat, ho hem de fer a Europa, per exemple, amb l'experiència germana de França. Una altra anècdota, vaig estar a l'escola de formació de la France Insoumise ara fa pocs dies, i em va cridar molt l'atenció la consciència que tenien, efectivament, de que s'estaven enfrontant a aquesta degradació de la democràcia abans de que Macron digués que no anava a respectar la victòria del Front Popular. Doncs, malgrat que havien guanyat les eleccions al Front Popular i que la France Insoumise és la força que ha tret millors resultats, el que la gent cridava en el míting final de l'escola de formació tota l'estona era resistants, perquè tenien molt clar que s'estan enfrontant a unes elites i a uns poders fàctics que, si no els agraden els resultats electorals, faran el que sigui per alterar-los. I, efectivament, ara amb Macron, amic de les elites, ho estem veient. I igual que França, Itàlia, un país antifeixista, que a diferència del nostre, que el dictador va morir al llit, allà no va ser així, un país antifeixista té un govern feixista i, no obstant, les ciutats s'estan convertint en referent de resistència de les esquerres. I ho estem veient a Amèrica Llatina, on tenim tant a aprendre de Mèxic, per exemple, o de Colòmbia, o de Brasil. I aquí és on jo, humilment, crec que puc ajudar i estaré disponible, perquè si puc ajudar a fer d'enllaç entre els comuns i qualsevol d'aquestes realitats que vulgui fer front a aquesta doctrina del xoc global, doncs allà estarem. Vaig acabant ja que hem vingut a celebrar, i celebrar és menjar, cantar, ballar, abraçar-nos, però sí que volia fer alguns agraïments més, algun ja l'he dit, però en volia fer algun més. Evidentment, a totes les que ens van precedir, generacions anteriors que van donar la vida per defensar la República, no les oblidem mai. Vull agrair que en aquests 10 anys, no, doncs hi ha hagut gent que s'ha anat sumant en diferents moments. A mi m'emociona quan penso que aquí n'hi ha uns quants, no, que portem des del 2001, més de 20 anys, com l'Álvaro Porro, com la Gemma Tarafa, com el Jaume, com la Gala, com el Gerardo, com la Vanessa. És molt emocionant veure, no?, que hi ha una història llarga de compromís amb persones que ja són família, que són amigues i que seguim, perquè no tenim cap dubte que no hem vingut a rendir-nos.
Després també, evidentment, per mi la primera principal escola política segur que va ser la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, i aquí està l'Adrià, un dels fundadors, i també està l'Ernest Marco, i també està la Lucía, i molta gent, i la Cati també, molta gent de la PA està per aquí. No puc citar a tothom, però també vull citar persones que han estat sempre amb una generositat molt especial. Vull citar el Joan Subirats i el Jordi Borja, que sé que està per aquí. Sí? Moltes gràcies, Jordi. Són intel·lectuals dels que ja no queden i que ens fan tanta falta. Persones rigoroses, persones acadèmiques, amb amplis coneixements, però que mai han dubtat en acompanyar processos, ja sigui de moviments socials, ja sigui a les institucions, per avançar en polítiques d'esquerres, i que ho han fet sempre amb una posició de generositat, d'humilitat, ficant-se al costat pel que poguessin ajudar. I per tant, també sense vosaltres no haguéssim pogut. Evidentment, també vull citar algunes persones molt importants per aquest projecte que malauradament no hi són físicament, encara que ens acompanyaran sempre en els nostres cors. Arcadi Oliveres, Josep Fontana, Maria Salvo, Llum Ventura, també vull recordar que quan vam fer això, no, de fer una cosa oberta, valenta, una mica celebrada, perquè tothom aportés la intel·ligència col·lectiva, hem tingut gent de comunicació espectacular, no? Alguns que venen de molt lluny, com el Toret, per exemple, o la Sílvia, i que ens han donat un munt d'idees de frescura, al meravellós moviment de Liberació Gràfica de Barcelona. I aquí deixeu-me recordar el capitán Gallardo, que ens va deixar, que va ser una peça essencial d'aquest moviment d'il·lustradors i il·lustradores. I com deia, molta gent de partits, molta gent de moviments, que totes teníem clar que volíem fer això junts i juntes. Vull fer un agraïment especial, vaig acabant, un agraïment molt especial a un moment molt complicat i poc visible, des de fora, l'organització sí que va ser visible, des de fora no, que és el primer mandat que va ser el més difícil perquè arribàvem amb inexperiència, no? I va ser el més complicat i van passar moltes coses. I clar, com a organització nova que arribava a l'oposició de govern d'una ciutat tan important com Barcelona i tan gran, doncs vam fer una cosa que era inevitable, crec que era difícil fer-ho d'una altra manera, que és posar tothom a dins de la institució a treballar, no? Aleshores, l'organització es va quedar amb molt poqueta gent. I jo vull fer un agraïment molt especial a totes les persones que es van quedar a l'organització de Barcelona en Comú i van mantenir aquesta organització i la van cuidar per quan després necessitéssim tornar a activar-nos i a mobilitzar-nos, perquè si no ens mobilitzàvem no es defensarien les polítiques que volíem fer. Doncs gràcies a aquestes persones que des de la invisibilitat i des de l'anonimat van sostenir l'organització en el moment més complicat de tots. I vaig acabant. És molt important que, evidentment, ens reconeguem totes, no? I la gent que porta dècades lluitant, però és igual, o potser més important, reconèixer que Barcelona en Comú, gràcies a la bona feina d'organització que s'ha anat fent, és un espai viu, molt viu, és un espai de futur i té un projecte engrescador per Barcelona. No s'ha convertit en una comunitat tancada, sinó que s'ha convertit en una comunitat oberta on fins i tot després d'haver perdut l'alcaldia no para d'entrar gent nova. I això per mi és un dels elements més il·lusionants que tenim ara mateix en aquesta organització. Els últims anys, gràcies a la bona feina de la gent d'organització, no? Que heu fet, les benvingudes, els portes a portes, les trobades als barris, milers de coses, que no heu parat de fer coses, doncs gràcies a aquesta boníssima feina de formigueta no para d'arribar gent
jove i no tan jove, però per mi que vingui gent jove a un espai polític amb el descrèdit que hi ha de la política ara mateix em sembla un símptoma meravellós. Em sembla també molt important que estigui arribant molta gent d'origen migrant, perquè estem encara lluny de representar a la ciutat real que volem defensar. I per tant, és molt important que totes les persones que viuen a Barcelona, al marge de si tenen papers o no tenen papers, vinguin d'on vinguin, que sentin que aquesta és casa seva i que pot ser el seu projecte. I a tota aquesta gent jove i aquesta gent nova en general, que ens omple d'esperança, és a la que volem dir-li, jo crec, col·lectivament, que evidentment es prengui el temps que necessiti per aprendre com funciona una mica la dinàmica, però que no cal ser un veterano per protagonitzar aquesta organització. És a dir, que tota la llibertat i tota la força per aportar idees, per agafar nous lideratges, per créixer. I entre totes, cuidar molt, molt aquesta idea de que aquesta organització és especial i és diferent, no només perquè té projecte, no només té bones idees, no només ha fet polítiques, sinó que fa comunitat. Fa comunitat com fem avui aquí amb aquesta celebració. I això ho hauríem de fer encara més del que ja ho fem, perquè és la manera d'enfortir la democràcia. O sigui, trobar-nos, conèixer-nos, desmuntar prejudicis des de la proximitat, ajudar-nos quan ens sentim soles o necessitem un cop de mà. I no només això, no només per ajudar-nos, sinó per celebrar la vida en comú. Per celebrar la vida en comú davant de tots aquests discursos de passions tristes, de que no hi ha res a fer, d'impotència. Clar que és possible un futur millor. Clar que és possible la vida en comú. Així que les veteranes i la gent més nova, protagonitzeu aquest projecte, feu-lo créixer, doneu-li ales, porteu totes les vostres forces, idees, amigues, la vostra família i segur, segur que la vostra creativitat serà la clau per guanyar el 2027. Deixeu-me també mencionar que agraeixo moltíssim al grup municipal que es queda a l'Ajuntament de Barcelona, perquè jo deixaré de ser regidora al ple d'octubre. Agraeixo moltíssim a tots els regidors i regidores, que són tots meravellosos i meravelloses i tenen un munt d'experiència i ho faran genial. Especialment a la Janet Sanz i a la Gemma Tarafa, amb les seves tasques de coordinació del grup. I això, cadascú des del seu lloc, seguirem juntes, seguirem fent comunitat, seguirem estant als barris, seguirem celebrant, seguirem ballant, que estem vives, que estem juntes, que volem canviar tot sense demanar permís i sense por. Ho dèiem, no m'he oblidat mai en tots aquests anys qui som i per què estem aquí. Però és que ara, a més d'aquesta consciència, volem que el procés de construcció d'aquest present i d'aquest futur sigui ja en si mateix la construcció del món que volem. I per tant hem de fer que aquest procés en el que ens encaminem cap a guanyar les eleccions del 27 i fer aliances globals per derrotar a l'extrema dreta i al neoliberalisme, doncs hem de fer que sigui un procés alegre, amb amor, amb empatia, amb respecte, amb cooperació, amb música, menjant juntes, ballant juntes, alhora que efectivament reflexionem juntes, debatem juntes i sobretot ens organitzem, perquè sabem que és important organitzar-nos per guanyar de nou amb un somriure. Moltes gràcies.